El fòrum és una plec de 2 dies de gent cristiana de totes les diòcesis del País Valencià, de Castelló fins a Oriola. La gent que ens mantenim fidels al Vaticà II, tenim que reunir-nos, tenim que continuar reflexionant i mantenint viva aquesta iniciativa del papa Juan XXIII que no pot morir. I aquest és el motiu per el qual tots els anys fem aquesta trobada. Malalt i vell, el pas de Joan XXIII pel Vaticà fou pensat per bona part de la cúria com el d'un papa de mer tràmit. No fou així. El papa bo, com alguns el defineixen, promegué el 1962 el Concili Vaticà II, fenomen que obrí les pesades portes de Roma a la realitat d'un món adolorit després de mig segle de guerres i decebut d'una església que havia callat mentre els nazis exterminaven 6 milions de jueus a Europa. Aquella entrada d'aire net suposà que la branca més esquerrana de l'Església adquirira un cert protagonisme. És el cas dels teòlegs de l'alliberament o els capellans obrers, per posar un exemple. La seva interpretació de les Escritures situa l'Evangeli entre els més pobres i li afegís el compromís polític i, arribat el cas, el suport als mètodes revolucionaris. Un posicionament que, com és lògic, crea recels entre bona part de l'Església. Ens miren per damunt del muscle. Com nosaltres, com som els dissidents, i ells tenen el poder, diu, que es reunisquen. L'Església no és el papa, ni els bisbes, ni els senyors retors de les parròquies. L'Església és això. Això és l'Església també, és el poble de Déu. L'encarregat d'obrir el fòrum fou Arcadi Oliveres, de Justícia i Pau. Oliveres disseccionà amb precisió de cirurgia l'actual model econòmic neoliberal. També proposà alternatives. Implicar-nos en projectes col·lectius que estan en mans de moviments socials, que estan en mans d'ONGs, que estan en mans de campanyes i no faltar a les cites aquestes de qualsevol esdeveniment que hi hagi, sigui contra la guerra, sigui contra el Banc Mundial, sigui contra la Constitució Europea, sigui sobre qualsevol aspecte que vulgui. Però al mateix temps també hem d'assumir responsabilitats de tipus personal, repartint el treball entre tots per mirar de treure l'atur, intentant promoure sistemes cooperatius, generar sindicats a nivell mundial. Pel que fa al consum, probablement el més conegut seria la disminució del consum i l'adquisició raonable de productes que siguin coherents amb la nostra manera de pensar. Les finances ètiques, la inversió responsable a través de bancs que t'assegurin que a la fi dels teus diners és convenient, i també algunes actituds nostres com a contribuents, per exemple, declarant-nos objectors fiscals a les despeses militars. Un dels aspectes que es tractaren fou el de la immigració. L'estat neoliberal ha generat mobilitat ciutadana, però no com a fruit d'una situació de repartiment i oportunitat, sinó de desigualtats. I aquí, com és el cas d'alguns dirigents del PP, veuen els immigrants com una amenaça a la seva seguretat. Jo diria d'entrada que els grans delinqüents estan en els grans bancs, no estan entre els immigrants. Això, el PP no és el més adequat per parlar així, quan té darrere seu una quantitat de crims importants a Iraq i en altres llocs per l'estil. Per tant, que no siguin ells els que ens parlin de la delinqüència de cap manera, quan els seus dirigents, començant pel senyor Aznar, haurien d'estar a la presó com a delinqüents que són des de fa temps. Hi ha que tenir un compromís més directe amb la gent que pateix, estan presents en manifestacions. Per exemple, quan fan manifestacions, avui molts cristians ja assisteixen a manifestacions que abans era impensable, no? Perquè això era fer política. No, és que la política és l'instrument per a canviar la societat. Hi ha pobres, però per què hi ha pobres? Que és el que li diuen al cardenal Helder Câmara del Brasil, perquè això fa molts anys. El dia diu, quan li donen un tros de pa a un pobre, diuen que sant que eres, que bona persona eres. Pero cuando pregunte ¿por qué hay pobres?, diuen, eres comunista. Yo creo en vos, compañero, Cristo humano, Cristo obrero, de la muerte vencedor. Con tu sacrificio inmenso, engendraste al hombre nuevo para la liberación. Vos estás resucitando en cada brazo que se alza para defender al pueblo del dominio explotador.